Hola nois, benvinguts al vídeo i avui tenim un joc diferent de jugar, d'acord? I he jugat una mica i m'he espantat molt, d'acord? És un joc que no és gaire de por, és com de trencaclosques, però amb un punt d'intriga. I jo l'intriga no la porto bé, d'acord? Jo la por i l'intriga les porto fatal, però ho farem tan bé com puguem. Primer, mirem el trailer. Detective Vandermeer, I do hope you're enjoying your stay. Where am I? A place of relaxation. A place to empty the mind, reflect in the past and the future. Do be warned, detective. Some men find this place hard to leave. És un joc, és com si fos un escape room, crec. Entrem al joc, hem d'anar clicant a les coses, a la fletxa apuntant, i les fletxes aquestes, bueno, és per moure'ns, d'acord? He jugat una mica i m'he fet caca. Ho hem de clicar absolutament tot, perquè hi pot haver coses a qualsevol lloc, és impossible. Així, aquí. Vale, enxufem això. Després suposo que podrem arreglar l'altre cable. Un mirall, no vull posar-me al mirall. Ah, vale. Bueno, quin susto. Soc aquest tio d'aquí. Tengo un poco de frío. Aquí hi ha més coses. No puc aquí. Una clau. Aquí tenim l'inventari. I això d'aquí arrastra. Oh, a mi m'agraden les trencaclosques, Pim, pam, truc. Ole. Mente. Potente. Aquí. Què és això? Pedazo de fotografia. I això què és? Això no és res, doncs, no? No passa res? No, tampoc. Què és això? Senyor, li cau l'aigua. I això d'aquí? És un número? Són les cames? I això? Pedazo de fotografia. Cerrado y cerrado. Al telèfon. Rustic Lake. We will help you balance the substance of your past life. Podem trucar. No sé com van aquests telèfons, ja preguntarem. Vale, aquí sobre. No, comencem amb... I ara poso aquesta... Aquí. Aquest sóc jo o què? Jo crec que sí. Aquí m'hi puc assentar o... No té pinta. Vale, Siguiente. Ha dit tengo frío. I com em poso la jaqueta? No puc. Genial, la veritat. Està tancat però tinc una clau. ¡Vamos! Cubo de madera. Pues vale. Genial. Un lápiz. Pedazo de fotografia. Unes tisores. Que em fan més por a mi, això. Vale, suposo que hem de trobar una cinta. I hope I woke up in this room. I felt different, less... Where is she? ¿Cómo que she? ¿Cómo que she? Ah, que puc escriure... No toquem. Si hi ha una porta, que faig aquí dins? No puc obrir. No tinc clau, no? Ostres! Vale, no passa res, només hi ha una senyora... La de la foto, mireu el vestit, és la de la foto. La senyora d'una foto en la que surto jo també, a l'altra banda de la porta, però estic aquí tancat. No passa res. És d'allò més normal. Cerrada. Ah, que podia obrir això. Què és això? Arrastra. I què arrastra? Si em queda que no podem obrir... Aquí estic jo. Mira... Ah, no! Què? O sigui, he vist la senyora i m'he girat jo per a veure si hi era. Però si estava aquí no estarà a la porta, no? Digo jo. Sí, què és això?
Pedazo de foto... No. No pot estar aquí, o sigui, m'ha deixat... What? Que és un cactus aquest senyor? Tinc por. Tinc por. A veure si m'ha escrit alguna cosa, aquest senyor. Where is she? A l'altra banda de la porta, però crec que és molt llarg per escriure. Pedazo de fotografia. On es posa la foto? No recordo. Aquí. Vale. Ah, la broma. Completem la foto i deixo l'episodi, eh? M'està agradant, però... Ombres, fantàstic. Hem de trobar el centre. Què és això? M'ha dit, hauries de revisar els llums, oi? Hauries revisar les luces, ja ho he fet? No? Això era el llum. Vale, debería... Aquestes luces, pedazo de fotografia. Vale, no passa res. Mira, és que aquesta senyora a mi em fa por. Tinc fred, ara. Calma. The Woman. Una màquina d'escriure. Vale. Where is she? The Woman, posarem. The... M'ha dit que ho posi, no? The Woman, sí. A place to end. Un lloc per buidar la teva ment, reflexionar del passat i en el futur. No? No era like? Bueno, fins aquí el vídeo d'avui. Si voleu que això es converteixi en una sèrie o que faci el pròxim capítol, només ho heu de demostrar deixant el vostre like. I ara sí, fins una altra.